Un dels projectes que tenim a la nostra escola és el de suport vital bàsic. Es treballa des de P3 fins a quart d'ESO i el seu objectiu principal és el de tenir una bona capacitat de resposta davant d'una emergència, seguint una seqüència d'actuacions per auxiliar una víctima. Aquestes actuacions són: aproximació segura, comprovar resposta, demanar ajuda, obrir la via aèria, comprovar la respiració, trucar al 112 i no penjar fins que ens ho diguin. En cas de que respiri, efectuar la posició lateral de seguretat. Agenollar-se al costat de la víctima. Braç més proper al reanimador en angle recte i palmell cap a dalt. Braç més llunyà, amb el dos contra la galta més propera al reanimador. Flexionar la cama més llunyana al reanimador. Tirar de la cama flexionada cap al reanimador. Ajustar la mà que queda sota la galta. Ajustar la posició del cap enrere i boca dirigida al terra. En cas de que no respiri, efectuar 30 compressions. Mans entrelaçades sobre el pit. Braços completament estirats. Exercir pressió amb tot el cos i deprimir el tòrax 5 cm.